se impulsan políticas de igualdad, se impulsan normativamente a nivel de ley, pero luego realmente se aplican, se ha hecho el intento de aplicarlas, pero nos encontramos con los recortes. Y es en estos dos temas, en el del Producto Interior Bruto, lo que supone ese ahorro para el Estado que va que afecta especialmente a las mujeres, y en el marco legislativo sí que podemos hablar de deuda. Y desde la auditoría ciudadana, desde la perspectiva de deuda, pues lo que se pretende es decir dónde está, acotar el problema e intentar ponerle una solución. Gracias. Vale. Doncs, hola, bona nit i moltes gràcies a la plataforma d'auditoria del deute per organitzar aquesta trobada, que és molt interessant trobar així espais de transversalitat en diferents temes. Molt breument, perquè ens han dit que un minut només per aquesta resposta, quina és la nostra lluita? La nostra lluita és el tema de l'habitatge. Concretament a l'Estat espanyol venim d'un problema que no és d'ara, que ve d'abans, que és la mercantilització de l'habitatge. O sigui, malgrat que l'habitatge és un dret fonamental perquè és una necessitat bàsica, perquè tothom necessita un habitatge, no és una cosa de la qual puguem prescindir, no és un capritx, tothom necessita un habitatge i està reconegut com a dret fonamental, malgrat això a l'Estat espanyol s'han fet unes polítiques públiques molt agressives que han mercantilitzat l'habitatge, és a dir, l'han tractat com a mercaderia, i això ha fet que fos de molt difícil accés per gran part de la població. Vam viure en concret la bombolla immobiliària en els anys 2000, que va fer que els preus pugessin aquí una barbaritat, que bàsicament s'impulsés l'accés a l'habitatge a través de la compra i no a través del lloguer o d'altres formes de tinença. Vam ser un dels països on era més difícil accedir a un habitatge per lo car que era i lo inestable i lo insegur. I a sobre, quan esclata aquesta bombolla immobiliària, ens trobem que el problema d'accés que ja teníem, ara tenim un problema de pèrdua massiva d'habitatge, no? Que és el que concretament ara estem tractant més amb la plataforma Afectats per la Hipoteca, perquè és ara mateix la situació d'emergència, que és milers i milers de famílies que es va impulsar a través de polítiques públiques de l'Estat que accedissin a l'habitatge a través de la hipoteca. Quan arriba l'esclat de la bombolla immobiliària i arriba un atur massiu, baixen els ingressos i el primer que no poden pagar les famílies en la major part dels casos és la hipoteca. Què passa amb això? Doncs que milers de persones que tenien una vida normal, treballaven, pagaven la seva hipoteca i formaven una llar, de cop, en molt poc temps, ho han perdut tot, perden la feina, perden la casa i a sobre descobreixen una cosa que no sabien, que és que a l'Estat espanyol tenim una llei perversa que no té comparativa amb altres països del nostre voltant i no només pots perdre la casa, sinó que a més et quedes amb un deute de per vida. Si avui parlem de deute, realment la nostra lluita té molt a veure amb el tema, perquè tenim dos problemes principals que som els que ara estem abordant des de la plataforma, que és lluitar perquè la gent no es quedi endeutada de per vida, que és el que passa ara mateix aquí a centenars de milers de famílies, i per altra banda, que la gent no es quedi al carrer i que els bancs acumulin milers de pisos, sinó que es puguin aturar aquests desnonaments i que la gent es pugui quedar en règim de lloguer en lloc d'en règim de propietat. I després ja aprofundim. Bona nit. M'han convidat per parlar una mica del que està passant a la sanitat. El que està passant a la sanitat és enorme, és catastròfic, com a tots els àmbits, però el de la sanitat potser és un que està afectant a una capa més gran de la població, en el sentit de que tots al final, d'una manera o una altra, som usuaris del sistema sanitari. Nosaltres el que hem fet, una mica gairebé per casualitat, ha sigut anar a preguntar com estava funcionant el nostre sistema sanitari, com s'estaven gastant els diners del nostre sistema sanitari, perquè tots hem escoltat que aquestes retallades en el sistema sanitari venen donades perquè s'ha gastat massa. Normalment es culpabilitza a l'usuari, i llavors quan mirem amb deteniment l'organització del sistema sanitari veiem que efectivament que s'ha hagut un despilfarro de diners enorme, veiem que hi ha molta gent que ha fet molt mal a la sanitat, però aquests no són els usuaris, aquests són justament els que porten 30 anys manegant la sanitat. Curiosament, aquests que han portat a la sanitat, i des d'un punt de vista del deute, és el que ens expliquen, no? Diuen, no, és que gastem més del que tenim i per tant s'està acumulant un deute enorme a l'àmbit sanitari. Però és que quan mirem la sanitat veiem que el deute enorme no ve per la despesa que fem els ciutadans, sinó per una gestió desastrosa. I no per
Vull dir, no estem parlant de que la gestió pública sigui desastrosa, no. El problema és que la gestió de la sanitat no és suficientment pública com perquè el ciutadà tingui control sobre com es gasten els diners. Llavors ens trobem que s'han perdut diners per tot arreu. Vull dir, van començar a investigar en un hospital de comarques i només allà, només en 5 anys concrets, van trobar que van desaparèixer 2,4 milions d'euros. Això són 2,4 milions d'euros per recepta. Imaginem-nos si miréssim arreu del sistema sanitari. Per tant, sí que hi ha un deute, però no l'hem provocat nosaltres, i ara en el que nosaltres estem treballant és en identificar quin és l'origen d'aquest deute, per què avui ens trobem amb una sanitat quebrada, denunciar-ho i arrel de lo que anem trobant, doncs, buscar alternatives per a reorganitzar aquest sistema que sí que és sostenible, però perquè sigui sostenible s'ha de fer bé. I això és el que estem fent. Bé, ja vinc en representació d'un grup de recerca que està a la Universitat Autònoma de Barcelona, que treballa temes de globalització, educació i polítiques socials. Bàsicament treballem en tres eixos temàtics, que serien la relació entre l'educació i organismes internacionals, o com organismes internacionals estan afectant els canvis de polítiques educatives arreu del món. Un segon eix seria el de la privatització de l'educació, entendre per què i com s'està privatitzant l'educació i en quins efectes. I en tercer lloc treballem temes de desigualtats educatives i l'impacte de reformes educatives, com per exemple la privatització, tenen en aquest àmbit de les desigualtats. Nosaltres fem divulgació d'aquests resultats, però també denúncia. Treballem de forma molt propera en moviments socials com la campanya mundial per l'educació, amb els que tenim una aliança, i també de forma molt propera en la Internacional de l'Educació, que és la Confederació Mundial de Sindicats de Personal Docent. Fins ara hem tingut un enfocament molt nord-sud, perquè en els països del sud és on hi ha les necessitats educatives i les injustícies educatives més greus, tot i que la forma com s'està gestionant el deute i com aquesta gestió del deute o de la crisi està afectant a l'educació, fa que cada cop més estem mirant el que està passant a la nostra societat també amb aquesta idea de fer divulgació i denúncia. Molt bé, un cop han presentat la seva lluita, sí que ens agradaria saber, abans de passar les preguntes específiques, ho pregunta als quatre col·lectius, quina resposta creieu que està tenint la societat davant de la vostra denúncia? Bueno, respuesta ciudadana. Bueno, hay que decir que las primeras políticas que se han recortado son las políticas de igualdad. Los primeros recortes han venido por ahí, porque parece que en el tiempo de vacas gordas, no, pues en plan, ala, pues sí, políticas de igualdad y pam. Viene la crisis y lo primero que se recorta es esto. Y estamos hablando del 50, que afecta al 51% de la población, ¿no? Entonces, claro, cuando vas a las manifestaciones, pues no, vas con una pancarta y dices, ¿veis lo que estoy reclamando? Pero no se ve, ¿no? Entonces, pues ahí sí que está la lucha feminista. La lucha feminista para buscar recursos, para hacer trabajo en temas de empleo, en temas de cuidados, ¿no? Los recortes pues han suprimido importantes partidas presupuestarias en esto. Se ha eliminado el Ministerio de Igualdad, por ejemplo, varios institutos de la mujer. Y luego también, respuesta ciudadana, pues sí que se habla mucho de anticapitalismo, ¿no? Como que ha llegado a su fin y es insostenible, ciertamente, pero la relación profunda que hay entre capitalismo y patriarcado pues está todavía por hacerse visible. Bueno, sobre la resposta ciutadana, en el nostre cas ha anat canviant. Quan vam començar a denunciar aquesta problemàtica el 2009, que és quan es va crear la plataforma Afectats per la Hipoteca, el problema de les execucions hipotecàries i els desnonaments estava completament invisibilitzat, no es coneixia, i per tant vam haver de fer una primera tasca de visibilització. Llavors, al principi el que ens vam trobar és que la gent estava molt influenciada per lo que era el discurs oficial, el discurs del poder polític, del poder econòmic, on a sobre de que s'ha
endeutat, precaritzat, empobrit a la major part de la població i ara a sobre ens retallen els serveis bàsics, a sobre s'ha fet un discurs de criminalització, de culpabilització de les persones afectades, no? Que abans el company també de la sanitat també ho mencionava, no? O sigui, a sobre ens han estat repetint durant tots aquests anys de crisi que tot el que està passant és culpa nostra, no? Aleshores, la primera resposta que nosaltres vam trobar va ser aquesta, no? Que la gent, per una banda, la gent pròpiament afectada se sentia culpable i ho vivia com un fracàs personal, no com un problema col·lectiu, no com un problema estructural, sinó com un problema personal. Doncs el primer obstacle, abans que enfrontar-nos a les entitats financeres, era treballar amb la pròpia gent afectada, que ho vivia tot com una fallida, no? com jo sóc un inútil i jo m'avergonyeixo perquè he fallat a la meva família i no vull que ningú sàpiga el que m'està passant, no? Vergonya i culpa. I per altra banda, la gent que no estava afectada reproduir el discurs oficial de que la gent havia volgut viure per sobre de les seves possibilitats, quan en realitat la gent ha viscut per les possibilitats que el sistema li ha donat, no? I li ha impulsat. Aleshores, nosaltres hem fet una tasca de visibilització i de deconstrucció d'aquest discurs oficial que afortunadament ha fet que la reacció ciutadana hagi canviat, no? I aleshores, quan vam començar, per exemple, la lluita contra els desnonaments al novembre del 2010, semblava impossible que algú sortís públicament en una societat tan individualista, tan consumista, on tothom es mesura pel que té i no pel que és, pel que desitja o pel que comparteix, semblava impossible que algú sortís públicament a dir ho he perdut tot, em quedo sense casa, em quedo al carrer i necessito ajuda, perquè això està mal vist, està estigmatitzat en aquesta societat malalta que hem construït, no? Però vam aconseguir que un primer cas, el Lluís de la Bisbal, fes aquest primer pas i ara hem aturat més de 400 desnonaments i avui en dia sembla normal aturar desnonaments, tothom està d'acord amb que s'ha de fer front al poder de la banca i cada cop s'estan creant moltes més xarxes de solidaritat i de suport mutu perquè la gent s'atreveixi a donar aquest pas, no? I per tant hem vist un canvi enorme en la resposta ciutadana precisament gràcies a l'articulació i a la mobilització de la pròpia gent afectada. Bé, nosaltres a la nostra revista, per visibilitzar una mica el que estava passant a la sanitat, hem comptat amb el recolzament inestimable de justament els que s'encarreguen de perseguir-nos, perquè són tan inútils que fins i tot ens han posat una demanda a un vídeo que van penjar a internet, que l'havien vist quatre gats, i des que ens han posat la demanda l'han vist 500.000 persones. Per tant, crec que hem de tenir en compte que a vegades, o sigui, que no són omnipotents i deixen molts espais lliures. Per una altra banda, sí que és veritat que en l'àmbit de la sanitat és molt més fàcil que en el de la vivenda, que quedi clar, no? Perquè al final la gent quan va al metge i no hi ha metge, doncs està clar que, ostres, m'estan estafant, no? I llavors, en aquest sentit, per un altre costat, sí que també hem hagut d'afrontar el tema de heu gastat massa, els immigrants han vingut i s'ho han emportat tot, etc, etc. Un discurs que, òbviament, com tots els seus discursos, té una potència molt gran gràcies al recolzament dels mitjans de comunicació de masses que han fet, que fan una feina, bueno, la seva, no? la de mantenir un ordre establert. Per un altre costat, en el cas de la sanitat, justament un dels principals problemes per poder visualitzar en realitat fins a quin punt això és una estafa és que durant 30 anys la sanitat i la seva organització s'ha convertit en un laberint. L'han convertit en un laberint que fa que tu et posis davant del sistema i diguis, ostres, però o sigui, saps que t'estan amagant la boleta, però no saps on t'està. És com trilers. Òbviament, tota aquesta gent té treballant doncs, equips d'advocats, té tot una trama perquè tu, doncs, al final, saps que t'estan enganyant, però no pots identificar. Quan ho pots identificar? Quan dediques 2 anys a veure com funciona el sistema i quan dius, val, ara t'he enganxat. Avui al matí ens hem assabentat d'un senyor que s'ha emportat 12 milions d'euros en contractes irregulars, però han calgut anys per veure, per descobrir com aquest tio s'ho muntava. Un cop està descobert, és fàcil, però ho posen, fins i tot hi ha coses que dius, però si això és legal, i et contesten, no, és legal això. I algunes vegades ho és, que això és el més greu. I en les altres vegades no ho és, però està molt ben disfressat. Per tant, la gent primer recolza d'una manera natural, de dir, ostres, no tinc metge i vull un metge, però després, quan veu què hi ha darrere tot això, reacciona molt bé. Això també ens posa l'obligació d'explicar-nos molt bé, de fer digeribles unes coses que no ho són
i no és que no ho siguin perquè s'ha de ser un gran expert, sinó perquè hi ha una trama que el que ha volgut és justament això, que nosaltres ens quedem sense entendre ben bé què passa quan és molt fàcil. A veure, en educació, si tenim en compte la dimensió que han adquirit les retallades en aquest sector, la resposta ciutadana ha estat tova. I a nivell, si ho comparem per exemple en el que explicava l'Ada en temes d'habitatge, realment l'empatia que ha generat o el suport que s'ha generat de l'edat educativa ha estat molt tova. Dintre de la comunitat educativa, el moviment estudiantil és el que està liderant el que serien les protestes i les demandes. Avui mateix s'ha fet un dia de vaga estudiantil amb moltíssim de seguiment, i una mica remolc i anem al professorat i altres grups de la comunitat universitària. Però deixeu-me explicar-vos, simplement fent una mica de recull de premsa, quines són les retallades que s'estan fent en educació, perquè veieu que és en certa manera sorprenent que la resposta no sigui més contundent. Només en el darrer any, sense comptar el pressupost del 2013, s'han retallat 3.000 milions d'euros en educació. S'han acomiadat milers de professors. Només a Catalunya 2.000 interins han deixat de ser contractats en el curs present. S'ha augmentat en un 25% el que seria el ràtio de professor alumne a cada aula, amb els impactes que això té en la qualitat de l'educació. S'ha reduït l'aportació pública a les escoles bressol. S'ha augmentat els dies de baixa necessaris perquè se pugui substituir a un professor, i això comporta un augment de la càrrega lectiva molt important per als professors que estan en actiu. A la vegada s'ha reduït el número d'hores de suport pels estudiants, sobretot pels estudiants més necessitats. A nivell universitari s'han augmentat les taxes universitàries en un 66%. Per primer cop s'estan cobrant taxes a la formació professional. Fins ara havia estat gratuït i ara per primer cop s'estan introduint taxes en un sector formatiu en el qual acostuma anar-hi una porció més alta de població desafavorida. El pressupost de recerca també s'ha retallat de forma molt dràstica, i finalment aquest any hi haurà 50 milions d'euros menys per beques, que evidentment aquestes beques també van a la població que més necessita suport per estudiar. Per tant, donada la dimensió d'aquestes retallades i donada la forma com s'estan fent les retallades, sense cap tipus de debat públic ni de debat parlamentari, perquè la majoria d'elles s'estan implementant a base de decret llei, per mi seria sorprenent que no hi hagi hagut una resposta més contundent per part de la ciutadania en general. Molt bé, ha sigut una presentació perquè veiem la seva lluita, perquè veiem o entenguem què estan defensant, i els han posat una mica de manifest aquest eix transversal del deute. Bé, per les pròpies retallades que estan sofrint sectors tan importants com la sanitat i l'educació, bé com estan, com explicava la Ada, de què està passant, què estan sofrint les persones després de la bombolla immobiliària, i això té molt a veure amb els rescats bancaris i amb el deute bancari, i en representació del gènere, doncs, com una lluita que és molt important, perquè és una lluita que va directament a les bases del model social, com queda completament secundària, completament arranconada, i sembla que ja no és important, no? Aquesta lluita. Ara passaríem al torre de preguntes més específiques, on cada col·lectiu anirem fent tres preguntetes que han de respondre entre 2-3 minuts, i aprofundirem una mica més en la lluita de la seva lluita. Començarem per gènere.